El FAT i Barcelona Centre de Disseny gestionaran el Disseny Hub, mentre que l'Ajuntament s'encarregarà de gestionar l'edifici. Així s'estableix amb un conveni que han signat i que tindrà vigència durant 25 anys. Allò sí que és pues, buscar fórmules de col·laboració públic-privades, tenir en compte que això no és un equipament qualsevol, sinó que això pot ser una eina molt important de reactivació econòmica, nosaltres volem que sigui així, i a més això és una eina molt important en la transformació de la plaça de les Glòries. L'objectiu és treballar de forma conjunta per convertir el Disseny Hub Barcelona en un punt de trobada del sector.